breaks my heart, 'cause I know you're the one for me. Don't you feel sad? There never was a story, obviously. There'll never be. And you will never know. I won't never show what I feel, what I need from you, no. And you will never know. I won't never show what I feel, what I need. I avui el que farem serà ensenyar-vos tot el que nosaltres sabem, amb en Víctor, amb en Dani, amb la Patricia, que som tots companys, i jo, que sóc en Xema, que aixequi la mà de vosaltres qui li té por a les abelles. Però m'heu de dir la veritat, tots, La Jana li té por a les abelles, molt bé, Ara que aixequi la mà qui no li té por a les abelles, qui no li té por. Qui té respecte a les abelles. Ai, que algú no repita aquí, Tu imagina't que vaig al Martí, i començo a fer-li així, i el Martí és una abella. Tu què penses, Martí? Que et vull pagar, no? Que et vull donar una torta. I llavors les abelles s'emprenyen. Llavors, si a les abelles també anem superconfiats, jo no li tinc por, doncs les abelles també es poden posar nervioses i ens poden pessigar. Però si a les abelles anem en respecte, com s'ha d'anar al món, a la vida, si anem tranquils i les observem, les abelles mai ens picaran. Sí, estan treballant, estan a la seva feina, us ho faig perquè tingueu confiança i si us vol una abella a prop, no heu de tenir por. No fan res, elles estan tranquil·les, estan volant, estan menjant de la mel, estan mirant per aquí per les flors, igual que nosaltres. Sí, llavors ara, a partir d'ara, si us passa una abella molt a la vora, no hem de tenir por, perquè no passa res, sí o no? Ara no li podem fer així, ni moure ràpid, ni xafar-les, perquè llavors sí que es defensaran. Sí? Doncs vinga, va, comencem. Fa mel d'aquesta flor, que és lila, d'aquesta planta, això són lavandes, mireu una altra. Observeu com surt la mel, com si fos un got. Té com unes cases aquí. Sí, clar, per poder llepar-la. Aquestes plantes d'aquí són diferents, aquestes, sí o no? Si ens fixem, segur que trobarem abelles, encara que, mira, per aquí hi ha una volant, però només és perquè tingueu el detall de que aquestes flors són de color blau, o sigui lila, blavós, i aquestes d'aquí també, aquí tenim també farigola, que la farigola també té un color lilós. És per aquí, centre, hi ha unes escales, hi ha com una gruta subterrània i és la mina de Can Parcala. Fa 500 anys, no hi havia ni llum. I tu hi has entrat? Jo vaig entrar una vegada, sí. Però, bueno, és això, o sigui, puja amunt, i després hi ha un tubo, i aquest tubo, per sota del terra, i aquest tubo comunica la bassa que després veurem. Sí. 700 metres, van trigar anys i anys. Els nens es feien grans picant aquí dintre i quan ja es feien grans ja no podien i llavors altres que eren més petits començaven i reprenien la feina de les altres persones. Però vaya nens més valents, no? Que entraven aquí a les fosques amb un pi. Bueno, valents. Ho faríeu vosaltres, això? Jo sí. I aquesta aigua, quan arriba a la bassa, les nostres abelles, com estan allà a la bassa, és l'aigua que beuen les abelles de Can Parcala. Aló, aquí? A veure. Aquí, mira. Aquest és un cama-sec, perquè li podem donar la volta i no es trenca. Veus? És flexible. És flexible. I es diu cama-sec, el cama-sec de bosc. I està vivint un animal, o sigui que amb molt de respecte, però si entrem una mica a la cara, fins i tot es veu per dintre com entra el peu cap endintre, Això és fàcil, això ens pot deixar en Joan. Això d'aquí, què us sembla que és? Una abella, Sí, és una caca.
És una caca, per això l'Antonio l'està movent amb un pal. Sabeu el que està fent l'Antonio ara? Sí. Què està fent? La merda de la muntanya no fa pudor. Que és un carnívor, o sigui, ja és un animal que s'alimenta de carn, perquè normalment quan ja fan caca en llocs elevats per marcar el territori. Això ho fas des d'un llop fins a una guineu. Els animals són carnívors i són dintre d'una família que es diuen mustèlids. I tots aquests animals, tots fan caca sobre una pedra. Llavors, quan aneu a la muntanya, a partir d'ara, i us trobeu una caca a sobre d'una pedra, que dius, com han fet caca sobre una pedra, és perquè ho fan, però que busquen la pedra per fer la caca a sobre, per marcar el territori. L'Antonio suggereix que pot ser d'una guineu i fan caca perquè marquen el seu territori. I abans que hem vist un cau d'una guineu. Llavors ja podem interpretar, sense veure cap animal, podem interpretar que aquella guineu que viu en aquest cau fa la caca aquí per marcar el seu territori. Sí? Sí. Pues fíjate, hemos hecho detectives aquí ahora mismo. Molt bé, molt bé. Vinga, anem. Com és l'escut de Mataró? Una mata amb una mà. És que hi ha gent que es pensa que diu Mataró de mata de romaní. Però és això. És aquesta planta. La voleu mirar? I com es diu? Llentiscle. Pues, són les baies, són aquestes baies que se les menja, per exemple, la guineu. Vale? I llavors l'Antonio, quan agafa la lupa i posa la caca amb aigua, segur que li surt després la llavor de, per exemple, aquesta planta. La voleu mirar, algú? Sí, ja. Vinga, va. Pues vinga, pugem. Jo. Que bona olor. Quan nosaltres ens trobem a la muntanya, si mai anem a una excursió, qualsevol cosa, i de cop i volta ens trobem un cartell de color groc que posa això, atenció abelles, vol dir que a uns 20 o 50 passos hi ha una ballar. Sabeu el que és una ballar? No. És on els apicultors posem el nostre ramat de ruscos. I a veure qui és el primer que les veu, però no cal de dir jo primer i apropar-se, sinó tranquil·lament, el que descobreixi, el que vegi caixes, ruscos d'abelles, sabeu el que és un rusc d'abelles? Sí? Ens ho dieu. Mireu la cara el que diu. Allà n'hi ha una, ¿vale? Hi ha una caixa, sí que és veritat. Elles no són com nosaltres, ¿vale? Tenen un altre ull que nosaltres no ho veiem, però el tenen aquí, ¿vale? Al front. Amb aquest ull el que veuen poden veure a la nit, per exemple, i també veuen molt els colors ultraviolats. Ens trobem molt de romaní. La flor és de color una mica lila, ¿vale? Una mica lila. I les abelles llavors que fan? Les abelles que veuen? Colors de tons blaus, veiem 10 o 12 tipus de blaus diferents, però ells veuen millor el doble o el triple o no se sap. Diem un to de blau. El blau cel. El blau cel, Blau fosc. el blau fosc, Blau marí. el blau marí. Doncs les abelles tenen molts, digue'm Caral, el blau verd. El turquesa, molt bé. Doncs les abelles tenen molts més noms per dir-li el blau. Han desenvolupat els ulls per veure tanta gamma de blaus que s'han quedat nues amb altres colors. Hi ha colors que no veuen les abelles, no, Víctor? Sí. Què color no ve la... Normalment el color que no veuen és, en què sigui sorprenent, és el vermell. El vermell direu, no ho veuen. Que raro, no? Però és així. Al folar no veurien només una ratlla verda. Clar. En sèrio? Sí. Però hi ha excepcions, per exemple, l'amapola, La rosella. La rosella, que és vermella, ¿vale? Dintre té una zona que nosaltres la veiem negra, però no és de color negre, és de color ultraviolat. I llavors les abelles això ho veuen amb el seu tercer ull. Seiem per aquí una mica tots junts. Molt bé. Aneu mirant, vale?
calladets. I jo vaig explicant. Això està dintre de la finca. Sí, hem pujat tot amunt i tot el que hem vist era un tros de la finca de Can Parcala. Sí. Ara hi ha un dibuix. Nosaltres, quan vam descobrir aquest puesto, vam dir, ostres, que guai, perquè s'assembla molt, vale, als abrics de la natura que utilitzem els apicultors per poder deixar els ruscos i les abelles. Un abric és una part de la muntanya que està recollida i d'aquesta manera aquí, si fa aire, doncs aquí no fa tant d'aire. Per això se li diu abric. Llavors, el que hem fet aquí és posar elements de l'apicultura per explicar la història de l'ésser humà en relació a les abelles. Van trobar fa 60-70 anys una pintura amb un abric molt semblant a aquest d'aquí. Sí? Algú ha dit, hola, hi ha dibuixos. Sí, no? Què podria representar això? El veieu? Digue'm. Un tronc. Un tronc? Sembla un tronc? Sí? Nosaltres hem fet la representació el més exactament possible a la real. ¿Vale? És una rèplica. A dalt seria el cap, el tronc, o el cos, i les potes. ¿Vale? Hi ha unes ratlletes, no? Al costat, i unes creus. Veieu les ratlletes? Són abelles. Les pintures rupestres més antigues que es coneixen, que ja començaven a dir-nos, ara a l'actualitat, que l'home fa 2.700 anys, a Tarragona, ja començaven a intentar de treure la mel i ja feien apicultura. Feien apicultura primitiva. Veieu aquell? Una mà. El veieu bé? Una La persona Irene. escalant. És com una persona escalant. I mireu aquesta, on està escalant, ¿vale? Són 3 ratlles llargues, no? Sí? Sabeu el que està simulant? El que està imitant? Un arbre. ¿Vale? Està imitant un arbre, ¿vale? I aquest arbre està, ell, pujat, ha escalat fins a l'arbre i porta un cistell que segurament era de palla. És una mica més recent, però quan dic una mica més recent és que data d'uns 2.400 anys. O sigui, estaven els egipcis vius, ¿vale? Quan aquest senyor va dibuixar aquesta representació. Agafaven, i això d'aquí, que sembla un test, per posar una planta, és un rusc. Què és el que va fer? Què és el que van fer els egipcis? Que eren molt observadors, igual que vosaltres, van començar a mirar i van dir, ostres, però si el rusc d'abelles està a sobre d'un arbre i ens costa molt perquè ens hem d'escalar, d'enfilar-nos, perquè ens pessiguen allà i ens fa molt feixuc de tota la feina, i si imitem el forat de l'arbre amb fang, i a veure si les abelles es queden dintre. Aquest experiment, i és igual que un test d'una planta, però té aquests foradets, i per aquí, per aquests foradets, entraven i sortien les abelles. Eren de fang, de terrissa, i sempre les decoraven perquè els egipcis veien que eren molt treballadores. Mireu la decoració. I el tenien com un animal sagrat, a les abelles. Els egipcis anaven una mica més... eren més moderns amb el tema de l'apicultura. Però què passava? Que això... De què és? De què és això? De metall. De ceràmica. I això pesa. Clar, els egipcis el que feien és que posaven aquí una pedra per aquest forat d'aquí, el tapaven, s'apropava amb una xarxeta que es feien ells, de fil, perquè no hi havia tampoc les xarxes que tenim ara, treia la pedra i per aquí, per aquest forat, mirava si estava ple. Si estava ple, li donava la volta, treia una part del rusc, s'emportava la mel, la deixava una altra vegada i que les abelles tornessin a construir i a fer mel. Però clar, això pesava molt, i si queia, es trencava. I et queia el peu i et trencaves. I et trencaves un peu. I llavors van començar a perfeccionar, i van dir, bueno, això pesa molt, a més és un material que no és fusta, com un tronc d'un arbre, i van començar a fer aquesta mena de ruscs. Aquest rusc, mireu de quin material està fet. De caca de... De caca de... El podeu tocar, el podeu olorar.
De quin material veieu que porta aquest? Un arbre. Aquest rusc està imitant molt millor un arbre, perquè sembla el tronc d'un arbre. És com allò que li posen a les cistelles. Molt bé, molt bé. I després la rebossaven amb una mena de pasta, de fang. I això és caca de vaca, com dieu vosaltres. I què menja un cavall? I una vaca? Herba. Herba i aigua. Per tant, quan s'asseca l'aigua, això no deixa de ser una pasteta d'herba. Sí? I llavors què passa? Doncs aquest sí que ella no es trencava, que és més lleuger. Li posem la tapa, però tot i així, quan plou, de costat, es poden refredar, perquè es posen malaltes les abelles. Aquest rusc és un rusc molt antic de suro, que surt de la... De quin arbre surt el suro? Ho sabeu? No. Frio. Alzina! De l'alzina... Quina alzina? De l'alzina surera. Molt bé. Agafen la pell d'aquest arbre, la tallen, la obren i després li posaven com aquesta mena de grapes, per cosir-la una altra vegada, i per dintre, amb aquests pals que van travessant, elles comencen a fer el seu niu. Nosaltres, totes aquests... Mireu allà, hi ha moltes. Sí? Es diuen bucs, aquests. Li diuen bucs. Hi havia... Aquí a la península Ibèrica estava tot plegat. Si us fixeu, tenen marques, el rusc. I aquestes marques eren les marques que feien, igual que les vaques, igual que els bens, que tenen una marca, sí? Doncs aquesta marca la feien també els bucs per saber de cada rusc de quin era. Era la marca de la família dels apicultors. Mireu el que passa al Dani. Què és això? Una avispa! Una vespa? Esteu segurs que és una vespa? Que aixequi la mà qui pensa que és una vespa. Molt bé, molt bé. Que aixequi la mà qui pensa que és una abella. La negra és una abella. Molt bé. Sabeu per què és una vespa? Jo, com sabria a la natura que això és una vespa? Mireu el que diu el Dani. Por el color. ¿De qué color es? Amarillo y negro. ¿Y el amarillo y negro qué significa? Que és una abella. Que es peligroso. Que no nos acerquemos, que es peligroso. Que no nos acerquemos, que és peligroso, significa l'amarillo. Perquè hi ha animals que no ens poden parlar, perquè ells no parlen, però d'una altra manera. I no es poden comunicar amb altres animals. Llavors, es disfressen, es posen aquesta roba, i tots els animals que ens trobem a la natura que tinguin la roba de color groc i negre, vol dir perill, no t'apropis. A veure, digueu-me un altre animal que sigui de color groc i negre. Un gapar, molt bé, sí, també. També seria perillós. Una salamandra. Un tigre. Un tigre, també. Mireu el que té el Dani ara. Aixeca-la així, Dani, que la vegi. I això què és? Què és això? Que aixequi la mà qui pensa que és una mosca. I que aixequi la mà qui pensa que és una abella. Toma, ahí. Eso se escoltas ahí. Molt bé, companys. Perquè escolten molt. Perquè els escoltes escolten, clar. L'abella nostra es diu abella negra catalana. L'abella malla és de color groc i negre, oi? I llavors ara pensareu, doncs llavors l'abella malla no és una abella malla, és una vespa. L'abella malla és un dibuix animat, sí? Que l'ha fet un dibuixant, sí? I aquest dibuixant viu a Alemanya, és alemany. I a Alemanya les abelles són de color taronja molt claret, ell les ha fet grogues, són de color taronja molt claret i negres. Igual que nosaltres, els que vivim a Europa són de pell clara, a Àfrica la pell és fosca, a l'Orient la pell és d'un color diferent, doncs les abelles els hi passa el mateix. L'abella nostra és negra, però l'alemanya és de color taronja molt claret i negre. Contem quantes parts té una abella? 1, 2 i 3. Té 3 parts. Té 3 parts principals. Cap, el tronc, el tòrax, i La panxa. i El cul. el cul o l'abdomen.
Quantes potes té? Contem? Sis, molt bé, ja n'hi contem. Això vermell. 6 potes. I el que té vermell a les potes de darrere és pol·len. Les abelles recullen el pol·len amb uns cistellets que tenen a les potes de darrere. Sí, i aquí arrepleguen el pol·len. I a més, tenen a l'abdomen, mireu el que tenen. Sabeu el que és això? El fibló. I el fibló és com una serra, és com un arpón. Vale? I llavors, quan el clava, ja no el pot treure. Llavors, comença a fer força, i quan marxa, queda el fibló clavat a la pell. Vale? Ella, clar, se li treu una mica tots els budells de dintre i acaba morint-se. Vale? Per això a una abella li costa tant de picar, perquè ella sap que si pica es mor. I si nosaltres fóssim abelles, quan picaríem? A mi quan molesti. Quan ens molestim molt, el fibló és afilat, el de la vespa. I la vespa es pot pessigar totes les vegades que vulgui, vale? Perquè no es mor. I per això porta la seva disfressa de color groc i negre. A mi mor. Perquè diu, no te passes, Bueno, companys, ara ja sabeu el que és una abella i el que és una vespa, vale? Coneixeu una mica tot plegat del que mengen, les flors, vale? Heu vist els ruscos. I ara jo ja us convidaria a que, si voleu, es podeu posar una roba com la nostra, vale? I visitem un rusc, però un rusc habitat per les abelles de veritat. Sí? Voleu o no voleu? Sí? With every smile comes my reality, irony. You won't find out what has been killing me. Can't you see me? Can't you see? Escolta, ens posem la roba i anem a la ballar? And you Sí? will Pues vinga, va. never know. I will never show what I feel, what I need from you, no. And you will never know. I will never show what I feel, what I need from you, no. No, you will never know. I will never show what I feel, what I need from you. No, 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 you'll never know. No, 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 you'll never know. No, no, no. Love me, love me, love me, love me, no. Que ens poden pessigar, que no ens pessigaran perquè anem protegits, però que ens poden pessigar. Llavors, sempre hem d'estar superatents, vale, a lo que diguem nosaltres. Vale? No ens podem anar corrent i nosaltres no podem, perquè nosaltres ara ja no podem cridar-vos, perquè si cridem es verem a les abelles, d'acord? Penseu que cada caixa té 50.000 abelles. Uau. Quedeu-vos aquí, Després d'aquest pal, que hi ha aquesta tanca, vale? Amb la xapa de groc, amb les lletres negres, groc amb les lletres negres, Ai, perdó. el color del semàfor natural de precaució, pot haver un perill, pot ser perillós, vale? A partir d'aquí, nosaltres, el Dani i el Víctor, vale? Comencem a caminar d'aquesta manera. Quedeu-vos aquí. Comencem, en comptes de caminar normal, caminem molt tranquil·lament. Per què? Perquè si caminem molt ràpidament, pensen que som ossos, un oso, que són animals que venen, vale, a emprenyar-les, a destrossar-los el seu niu. Llavors sempre hem de caminar tranquil·lament. Si us fixeu, abans jo parlava molt fort, feia gràcies, feia bromes, i ara, fixeu-vos ara estic super tranquil, parlo amb veu més baixa, vale? I us explico tot això ara, però després ja callaré. Per què? Perquè ens hem de comunicar amb les abelles. Vosaltres heu
heu tocat un gos, heu acariciat un gos, heu parlat amb l'animal, amb un gat, oi que sí? Però les abelles són insectes, no és un gat, és un insecte, ¿vale? Que elles parlen amb energia. ¿Vale? I llavors nosaltres, quan anem a treballar a les abelles, quan estem aquí, ja parlem amb el cap, amb la ment i amb el cor. ¿Vale? I hem de parlar com si fos telepatia i li diem, ens presentem, hola abella, sóc el Marc, jo vull aquí, jo el que vull és observar-vos, us estimo molt i vaig amb tot el respecte del món. ¿Vale? Si ho fem així, les abelles no us pessigaran. I jo estic tan segur de que ho fareu així que per això mireu com vaig jo, perquè estic super segur de vosaltres. Què passa? Que si algun s'esvera, algun no fa cas, em picaran, les abelles. ¿Vale? Llavors jo, com confio a tope en vosaltres que anireu tranquils, que no començareu a jugar i que estareu amb molt de respecte i superatents, ¿vale? Aniré així perquè veieu que les abelles les podem fins i tot manipular sense guants. Podeu donar una volta per familiaritzar-vos amb ella. Vale? Jo vaig agafar pinassa per fer. Sobretot no us poseu davant de la porta, vale? Davant de la porta no, i no les toqueu. Nosaltres, els apicultors, tenim aquestes eines. Vale? És unes pinces. Té, agafa, aguanta-les. Les pinces. Una palanca. I una fumera. I, el més important, una galleda. És el més important. I sabeu per què? Per portar les coses. Per portar les coses. I és de ferro, no és de plàstic. Molt important. Sabeu per què? Perquè el primer que hem de fer és encendre la fumera, que no és una màquina per fumar, És una màquina per fer fum, ¿vale? I que surti el foc. I que surti el foc no, que surti el fum només, perquè no podem fer flama. El que hem de fer només és fum. La fulla de la pinassa treu un fum molt blanc, molt espès. Mireu. I ara, si posem la mà aquí, podríem cremar-nos i tot. Vale? Vosaltres no que teniu guants, però el fum surt molt calent. Llavors jo li poso això, i això em fa de filtre. És com si fos... I així no cauen a l'espurna. Molt bé. Te'n recordes, Superbé, és que m'encanta que us acordeu de les coses. I això va ser l'any passat, no?, que vas venir tu? Molt bé. Perquè així no surten espurnes, vale? Això fa de filtre. I a més a més, si ara posem la mà, el fum surt fred, bueno, no surt calent. El primer que hem de fer quan volem obrir un rusc, vale, és posar-li fum per la porta. Vale? Apreta la porta. L'has de posar així. 3, 4, 5. Vale, ja està. Superbé. Vale? Què és el que hem fet ara? Què penseu que està passant ara mateix? Que ara surten totes perquè... Que surten totes? Sí? Perquè creuen que hi ha un incendi. Què és què? Un incendi. Diu en Martí que ara estan pensant que hi ha un incendi a la muntanya. No et posis el barret així, perquè si ve una abella et pot pessigar. Tu no es toqueu el barret sense tocar. Les mans així, ¿vale? I sense moure's, ¿vale? Ara pensen que hi ha un incendi a la muntanya. Clar, si hi ha un incendi a la muntanya, mengen molta mel per si han de marxar corrents. Entre ells estan dient, mare meva, germana, que hi ha un incendi a la muntanya, i ara què hem de fer? Comencen a menjar-se tota la mel, tota la nevera, per si han de marxar. Mireu, escolteu. Ho escolteu? Sí o no? Us arriba el soroll? Voleu apropar-vos una mica més? Un pas, ¿vale? Un altre pas. Molt bé, sense córrer. Un altre pas. Un altre pas. Quietos. Aquesta taula. Aquesta bresca. Benvinguts al meravellós món de les abelles. Mireu. Fixeu-vos, de quin color són
Grogues i negres o negres? Per això són abelles, Hi ha molt. abelles, Catalanes. abella negra catalana, vale? Ara tens que Fixeu-vos, no moguis les mans així. Tot això negre és mel. Tira una mica més de fum. Així? Sí, sí, molt bé. Molt bé. I ara tira una mica per aquí dintre. Si us fixeu, vale? Si us Hay fixeu, alguna que pesen tanto que hay alguna que llevan polen en las patas. hi ha algunes que porten polen a les potes, diuen Dani. A veure si podem trobar alguna, vale? Ho veureu perquè porten unes boletes de color a les potes. Jo no he vist cap. Però hi ha moltes, si us fixeu, hi ha moltes que estan menjant, que estan llepant. No les toquem, vale? Que és molt més gran i que té l'abdomen superllarg. Aquesta d'aquí. És molt difícil veure una reina, eh? Hòstia, que guai. L'has vist? Jo no. Ja l'he perdut. Està aquí. És aquesta? Molt bé, molt bé. Ah, sí. Més punxeguda. Sí, és més llarga. I té uns ocels a l'abdomen, és de color vermellós, aquesta d'aquí. No, no, no. Love me, love me, love me, love me, no. You will never know. I will never show what I feel, what I need from you. No, no, you will never know. I will never show what I feel, what I feel.